Per aquests tubs passaran en 10 dies cables de mitja tensió a 28 metres sota terra. Per arribar a aquesta profunditat, s'ha utilitzat un sistema de perforació horitzontal que permet instal·lar cablejat sense haver d'obrir rases. L'avantatge és que es redueixen les molèsties entre veïns, vianants i vehicles i, a més, es pot treballar per sota d'infraestructures i espais que és impossible que es puguin retirar. Ens hagués portat un problema d'incompatibilitat perquè hi ha un traçat de la línia del metro que va molt poca alçada i l'haguéssim trobat a l'hora de ficar tota aquesta infraestructura, no? La qual cosa havien de buscar un sistema que evités aquesta col·lisió de serveis. Aquest mètode s'ha utilitzat en 2 quilòmetres de xarxa, la distància més llarga fins ara a Barcelona. La trajectòria es marca a través d'un capçal que envia un senyal a un receptor que està en la superfície. Els cables que s'instal·laran serviran per reforçar la xarxa elèctrica al centre de Barcelona i reduir l'impacte que podria provocar una nova apagada com la del juliol passat. Sobre mitjans d'aquest mes ja tenim tota aquesta actuació acabada i hem de recordar que hem estès a prop de 200 quilòmetres de xarxa, de nous circuits que serveixen per, com aquesta reserva per minimitzar que en el cas que es torni a produir algun problema com aquest que hem comentat abans. No? Per tant, per part nostra sí que hem fet tots els deures. FecSendes assegura que no cal patir perquè és estadísticament improbable que aquest capítol torni a repetir-se. La situació entre els usuaris afectats no ha canviat gaire. El 100% dels particulars ha cobrat les compensacions econòmiques, però el procés amb els comerços és més lent. Hauran d'esperar que els pèrits acabin els seus informes per avaluar les pèrdues.